El Consell Comarcal del Pla d'Urgell consolida la celebració del Dia del Medi Ambient, una iniciativa que amb un caire lúdic i pedagògic té com a objectiu conscienciar la població comarcal sobre la importància de la reducció i del reciclatge de residus i, en general, de la cura de l'entorn. Una jornada en la que es van programar un seguit d'activitats per a tots els públics i que va començar amb una xocolatada popular per als més matiners. Tot seguit, els tècnics del Centre de Fauna de Balcadén van alliberar un falcó recuperat en aquesta instal·lació lleidatana. El president del Consell Comarcal, Francesc Fabregat, va ser l'encarregat d'alliberar l'au. Els tècnics del Centre de Natura també van ser els responsables de la mostra d'animals vius, en la que es van veure alguns exemplars força curiosos, com alguns rapinyaires, un estruç o un porc vietnamita. Francesc Fabregat, el president del Consell Comarcal, feia la valoració d'aquesta tercera jornada. La valoració, per descomptat, que és força positiva, perquè tot i que al matí, a primera hora, semblava que el temps podia ser un problema per l'assistència, de fet s'està veient que el temps està despejant, va venir cada vegada més gent, la gent considera que és important vindre aquí a celebrar el Dia del Medi Ambient, a més ja ho fan amb la família, amb els nens i nenes, que al final són els que realment han d'anar assumint que val la pena conservar el medi ambient, i a més segurament que molts d'aquests nens i nenes són els que han participat als tallers que des de les escoles han promogut, des del Consell Comarcal s'ha incitat a les escoles a que participin en aquesta diada, com han anat fent cada any, i és el que diem, la valoració per descomptat que és força positiva. Un tros de sabó quadrat, agafo un motlle, un punxó i un motlle i ho vaig retallant. Estem molt contents que aquest dia s'hagi celebrat aquí a Golmés. Hi ha molta gent, bastanta afluència de públic i realment estem contents d'això. Sí, al Col·legi Francesc Arenas, que és aquí de Golmés, fan tallers de reciclatge, que hi ha una prova a dintre del poliesportiu de tot el que els nens han fet durant l'any, han treballat, i sí, es treballen. I les senyores també fan tallers de reciclatge i de lagues, sí, ho estem treballant. La resposta ha sigut totalment positiva, fomentat pels tallers que fem d'adults, tallers infantils. Com a novetat enguany també hi ha hagut un globus captiu que ha permès pujar a les criatures i a la gent que ha estat interessada, i l'exposició de les escoles amb treballs de medi ambient, com cada any, també ha sigut molt positiva i molt atractiva per part de tota la gent. El Consell Comarcal organitza aquesta jornada cada any en una població diferent del Pla d'Urgell, tot commemorant la celebració del Dia Mundial del Medi Ambient.